Són imatges d'ahir al matí en la plaça de l'Ajuntament, quan va tindre lloc l'acte simbòlic de lliurament de claus dels vehicles que el concessionari Renault Ginestar Alzira cedirà per al transport de la Festera Major i la seva Cort d'Honor durant les festes de Sueca. Des de l'any 2011, aquesta marca col·labora amb les festes patronals, facilitant dos vehicles per al desplaçament de les màximes representants a tots els actes programats. En la recepció dels vehicles van estar presents l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, la regidora de festes, Gemma Navarro, la festera major de Sueca, Alicia Falcó, i membres de la seva Cort d'Honor, així com representants del concessionari col·laborador. En aquesta ocasió, els models cedits han sigut un Arkana RS Line híbrid i un Megane E-Tech 100% elèctric. Tant l'alcalde com la regidora de festes van agrair als responsables del concessionari la col·laboració que venen prestant durant tots aquests anys. Els recordem que l'Ajuntament de Sueca, a través de la Regidoria de Desenvolupament Local i Ocupació, ha posat en marxa un nou portal d'ocupació i intermediació laboral dirigit a persones demandants que es troben desocupades o que volen millorar la seva situació laboral. També dirigit a empreses de Sueca i voltants que vulguin cobrir les seues necessitats de personal i s'adreça també a alumnes, ciutadans i ciutadanes que vulguin formar-se mitjançant cursos. El nou portal d'ocupació es troba accessible des de l'adreça d'internet sueca.portalemp.com i l'enllaç per accedir el poden trobar a la mateixa pàgina web de l'Ajuntament. Els compartim a continuació informació d'interès a tindre en compte de cara a alguns espectacles de les festes majors de Sueca. Per a l'espectacle piromusical de dissabte 10 de setembre s'han esgotat les localitats a la venda per veure l'espectacle des de la zona de grades i cadires, ubicada a l'interior de l'estadi municipal. Les persones que hagin adquirit els seus tiquets podran accedir a partir de les 8 de la vesprada. A les 10:45, 15 minuts abans de començar l'espectacle, es tancarà l'accés a l'estadi per la zona de la piscina municipal. En cap cas es permetrà l'entrada de taules i cadires ni de qualsevol altre element que dificulte l'evacuació en cas d'emergència. El públic ubicat en les grades podrà accedir als banys públics ubicats en la part de darrere d'elles. Per al públic que estiga dret es posaran banys portàtils. Per a la paella gegant, que tindrà lloc el divendres dia 2 de setembre a les 9 de la nit a l'Avinguda del Mestre Serrano, es poden adquirir els tiquets per 1 euro per persona, identificant-se amb el DNI en l'Oficina de Turisme de Sueca. Recorden que es podran comprar un màxim de 5 tiquets per persona. I la Fira d'Atraccions s'inaugurarà demà dimecres i estarà muntada al recinte firal ubicat a l'Avinguda del Mestre Serrano fins al dia 25 de setembre. El Dia del Xiquet, amb preus reduïts, serà el dimecres dia 7 de setembre i el divendres dia 16 a 1,50 euros. I el dijous 22 de setembre les atraccions costaran 1 euro. Parlem ara de l'oratge. Al mes d'agost li queden 48 hores i tot indica que l'oratge serà variable i insegur. I tot i que no plourà per tot arreu, la pluja estarà quasi garantida al 100%. Durant el dia s'alternaran els núvols i clars i fins i tot podrà fer algun ruixat, però serà de vesprada quan el sol quedi més ennuvolat i haurem d'estar atents a la formació de tronades al centre i al sud. A més de les tronades, també haurem d'estar atents a les fortes ratxes de vent que puguen acompanyar les tempestes i als ascensos sobtats de temperatura. Per a dimecres, el flux de vent de ponent que marquen les previsions des de primera hora del dia farà pujar les temperatures a la franja costanera i de vesprada les tronades agranaran de nou la comunitat des de l'interior cap a la costa. Setembre i la tardor climatològica començaran dijous amb núvols al cel i temperatures més baixes, però sense pluja. Un oratge poc definit amb núvols mitjancials, vents de llevets al centre i ambient bascós al sud. Dissabte 3 de setembre a la nit, al recinte de concerts es podrà gaudir de l'actuació de Cali i el Dandy. El duet musical colombià de gènere urbà i pop està compost pels germans Alejandro i Mauricio Rengifo.
En finalitzar la seva actuació es podrà veure en directe l'actuació del DJ Kiko Rivera amb macrodisco mòbil i acompanyament dels DJs Kilo i Cristian Vendrell. Serà també al recinte de concerts. L'entrada serà gratuïta. I fins ací l'informatiu d'avui. Els esperem de nou demà dimecres. Que disfruten de la vesprada. Adeu. Muy buena familia, aquí desde mis vacaciones desde Punta Cana. Soy Kiko Rivera. Nos vemos el día 3 de septiembre en Sueca. Valencia.